Com esteu aquests pròxims dies? Hem d'esperar que el temps sigui força tranquil, però de cara a cap de setmana podrien aparèixer alguns ruixats més aviat puntuals. Estem mirant mapes de temperatura en altura per veure com sobretot les taques més verdoses que indiquen aire fred en altura es concentren especialment al Mediterrani més central. Aquí és on hi ha d'haver-hi clarament més inestabilitat de cara a aquests pròxims dies. De fet, ja hem tingut aquesta setmana alguns aiguats forts a la Ligúria, aiguats que han arribat a ser extraordinaris i superar rècords fins i tot europeus d'intensitat de precipitació, de pluja acumulada en poques hores. I de cara als pròxims dies, com esteu veient en aquests mapes de precipitació acumulada prevista total de cara als pròxims dies al continent europeu, fixeu-vos com aquestes taques liloses que apareixen cap a sectors dels Balcans, de Grècia, d'Itàlia, indiquen aquesta possibilitat també de pluges fortes en aquest sector. En el nostre àmbit tindrem més calma, ens mirem mapes de precipitació acumulada prevista per dies de cara a les pròximes jornades. Aquest dijous s'hi observa algun ruixat en el mapa de cara a prop de la costa central. De matinada no descartem algun ruixat entre el Barcelonès, Maresme, la selva, però serien fenòmens aïllats. En general, aquest dijous farà sol pràcticament arreu i els núvols també s'aniran esqueixant en aquests sectors de la costa. De cara a divendres, una mica més de variabilitat. En comarques del sud, sobretot, podria aparèixer algun ruixat, però serien igualment fenòmens aïllats. I és entre dissabte i diumenge quan sembla que tindrem una mica més de variabilitat i una mica més d'inestabilitat, amb possibilitat de ruixats que sembla que seran sempre dispersos, molt irregulars, en general poc abundants, però que podrien aparèixer tant a les comarques de l'extrem sud com en punts de la Catalunya central de cara a especialment al cor del cap de setmana, entre dissabte a la tarda o també de cara a diumenge. Així ens mirem la probabilitat en tant per cent que arribi a ploure per dies. Fixeu-vos com es confirma aquesta possibilitat més alta de pluges de cara a dissabte i diumenge, especialment en aquestes comarques del sud i centrals. I en canvi, de cara a dilluns, dimarts, si allarguem una mica pensant en el pont, doncs disminueix aquesta possibilitat de pluges i per tant sembla que el risc més alt d'alguns ruixats el tindrem de cara a dissabte a la tarda o diumenge. Ens mirem igualment aquests mapes de probabilitat, però en aquest cas que s'acumulin més de 5 litres per metre quadrat, per tant que plogui amb ganes, i fixeu-vos com són bastant baixes aquestes possibilitats, per tant tot fa pensar en ruixats més aviat puntuals i poc abundants al llarg del cap de setmana els que arribin a aparèixer. Ens mirem també els mapes de nuvolositat per veure com serà més aviat esqueixada aquests pròxims dies, i el cap de setmana sí que s'observa com augmenta altre cop a la costa, però probablement no tindrem dies grisos, sinó més aviat dies variables, mig ennuvolats i en tot cas amb aquests ruixats que vagin apareixent, però combinats igualment amb estones de sol i amb clarianes, fins i tot encara una mica més de cara a l'inici de la setmana que ve, tot i que probablement seguirem en un panorama de certa variabilitat de cara a dilluns i dimarts. I més enllà d'això, hem de parlar també de les temperatures de cara a aquests pròxims dies. Aquesta pròxima nit serà més freda, les temperatures baixaran, de matinada altre cop caldrà abrigar-se més, i aquest dijous a primera hora, per tant, caldrà abrigar-se més, però al migdia, en canvi, com esteu veient, a la costa i pel litoral, sobretot pujada clara de les temperatures, altre cop tornarà a fer una mica més de calor al migdia. De cara a divendres, cap de setmana, sensació cada cop més de tardor als migdies especialment, no tant a la nit, que de fet les temperatures que vam tenir a l'inici de setmana, dilluns i març, tan baixes gairebé d'inicis de novembre, no sembla que s'hagin de repetir aquestes pròximes matinades, però sí que tindrem sensació de tardor bastant normal per l'època al llarg del cap de setmana. Alguns models de previsió en tot cas apunten a que dilluns i març podria pujar el termòmetre, podria remuntar la temperatura, però això encara és incert i ho haurem d'anar confirmant en tot cas de cara als pròxims dies. Acabem així, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.